Ella és cantant d'òpera, pintora, artista fallera, amant de la bellesa i de l'art, escultora, una bohèmia pura, i en aquests moments partícip de l'actualitat més revolucionària de la red. Manuela Trasobares, molt bona nit i benvinguda a Punt i a Part. Bona nit. Bona nit. Com estem? Com estem? Molt bé. Primer que tot, agrair-te per la teua col·laboració en el programa i començar d'alguna manera aquesta entrevista amb, diguem, la curiositat per part nostra de com comença la seva atracció per l'art en general. Bé, la meva atracció per l'art puc dir que comença ja de ben petita, perquè jo vaig estar molt influïda per el Salvador Dalí, que el Salvador Dalí era amic del meu besavi i del meu avi. Llavors ja, clar, a l'estar ja dintre de casa, com que diu aquell, el propi art en si mateix, doncs clar, ja la influència va ser ja de ben petita. I a més també la meva mare, que també tenia molta sensibilitat per lo que era les belles arts, per lo que era la pintura, i després també el meu pare, perquè el meu pare també havia sigut cantant de sarsuela. I llavors, clar, tot això pues, és que t'influeix, te dona força, te dona també una sensibilitat per valorar pues, el que és l'estètica de les coses, i bueno, que jo penso que també ho portava dintre, vaja, en definitiva, Parla'ns un poc, bueno, ja ens has comentat un poquet, però quines són les teues influències a nivell artístic? Bé, jo, com t'he dit, jo ja de ben petita, clar, aquesta influència tan gran d'aquesta personalitat tan arrebatadora i tan forta, tan passional, tan plena d'elements, doncs clar, això ja te marca, perquè el Dalí, a banda de ser un pintor genial, perquè era un pintor genial, també era tota aquella parafernària, aquella bohèmia abstracta, aquella bohèmia boja que ell portava, no? Perquè hem de pensar que, clar, ja la seva casa era atípica. Després, aquella manera de ser, aquella manera d'actuar, aquella manera de parlar. És que tot en si era un teatre tan magnètic i tan fort que, clar, a la força allò te tenia que influir molt, I llavors també era una escapada de la pròpia realitat, aquell món. A mi me va influir moltíssim, molt. I a banda d'això també va estar la figura del pintor de Christmas, Antonio Ferrandis, que durant una etapa bastant important, possiblement dels anys 80 i 70, ell va ser, diguéssim, el que va fer tots aquells crismes, aquelles cares, aquells nens tan angelicals que sempre estaven rient. I bé, aquell senyor també me va marcar moltíssim. De fet, vam ser amics i jo anava molt a casa seva i ell me corregia els dibuixos que jo feia i me parlava, m'aconsellava. Això ja era molt més grandeta, jo. Ja estic parlant de 12 anyets o així. Bé, aquestes dues persones a mi m'han marcat moltíssim. A l'un, per, diguéssim, una mica una posta en escena de la pròpia vida. I a l'altra, pues, també per una tendresa, per una altra història, una sensibilitat molt tendra que ell tenia, saps? I d'alguna manera, quan a tu t'agrada disfrutar de l'art, en aquest cas de la pintura, t'agrada veure els ells i algun altre tipus d'art en concret? Ah, clar, lògicament. Jo, per exemple... Bé, tu t'estàs referint a la infantesa, no? La infància. Sí, bueno, tant en la infància com durant tota la teua trajectòria. Què és el que t'agrada a tu veure? Sí, en definitiva, a mi m'ha marcat també moltíssim el món de les falles, perquè el meu tiet era artista faller a Benicarló i llavors allò també va influir moltíssim. Vull dir, i a més, per exemple, tot el que eren els cantants d'òpera i els cantants de sarsuela i les veus líriques i la vida de Maria Callas i tot això, bueno, a mi m'encisava, no? I de fet me va marcar moltíssim. De fet, jo vaig estudiar en el Conservatori del Liceu i estudiava piano, llavors, clar, també tenia una formació musical, i clar, tot això, en definitiva, és el que me va formar i el que va crear una identitat, no? I llavors, clar, després a posteriori, que lògicament m'ha marcat també la meva vida i les meves preferències professionals i tot, sí, evidentment. Però sempre ha sigut tot molt al mateix temps, Vull dir, la part plàstica, la part musical, la part operística, teatral, m'atreien sempre les vides dels actors d'abans, les històries de les actrius del cine mut i coses d'aquestes. Vull dir, sempre m'ha atragut aquestes... Sí, sempre. De fet, el món en si màgic de l'art en totes les seves vessants, tant el que sigui el cine, el teatre, tot sempre me va atraure i m'ha atragut, i m'atrau.
I d'alguna manera, ja centrant-nos en l'òpera, per exemple, què et va incitar per anar a estudiar òpera a Bulgària? Bé, jo puc dir que ja de ben petita, jo ja tenia una veu de soprà, és a dir, jo ja tenia una col·locació natural de la veu, llavors, diguéssim, jo ja estava en un coro, jo ja feia els meus solos, jo ja estava, diguéssim, immersa dins el món de la que és la música. Llavors, diguéssim que jo ja feia les meves cosetes líriques. El que passa que, clar, lògicament, era una veu d'una criatura, que se sent molt atraguda per lo que és l'òpera, la sarsuela, que està fent les seves cosetes, però clar, lògicament, fins que no vaig ser més gran, doncs no vaig pensar que això era un potencial per portar-ho ja a un nivell professional. Però bueno, diguéssim que hi havia una llavor, no? Una llavor hi era. Una llavor hi era perquè bé a casa i bé a el que jo havia viscut, doncs això hi havia un terreny ja, diguéssim, abonat per aquest tema. I bueno, perquè m'agradava. I perquè pensava que sí, que veritablement jo podia fer carrera. De fet, tothom que m'havia sentit i que se recordava de quan jo havia cantat de petita i més endavant, més adolescent, tothom me deia que jo tenia possibilitats de fer-ho i per què no? No ho veia tampoc tan estrany ni tan fora de sèrie, no ho sé. I com recordes la teua estància en aquelles terres? Doncs va ser fantàstica, sincerament. Va ser fantàstica. Jo puc dir que vaig vindre una altra vegada aquí, el que és l'Europa més convencional, vaig sortir dels països de l'est, perquè bé pels diners. Perquè allí diguéssim que, clar, jo estava ja fent una trajectòria professional. El que passa que, clar, jo al canvi guanyava molts pocs cèntims. És a dir, jo per una representació guanyava, com dir-te, igual, no sé, 60 euros. No sé, el canvi, unes 10.000 pessetes de les d'abans. Llavors la gent me deia, bueno, pero es que tú, para estar ganando esto aquí, podrías estar ganando esto mismo en Europa, pero serían 50 veces más. Clar, llavors, lògicament, a tots, si estem treballant, ens agrada que se'ns valori la nostra feina. I jo penso que, bé, no sé per què, vaig deixar aquelles terres i vaig tornar aquí. I a vegades penso que va ser una equivocació. O sigui, a nivell professional, musicalment, penso que va ser una equivocació. Perquè aquí me vaig trobar una altra realitat. Ara, altres nivells, clar, a nivell personal, jo aquí vaig conèixer el que és actualment el meu marit. Però bé, en el que és a nivell musical, possiblement vaig xerrar perquè jo allí sí estava fent una carrera. A més, estava molt valorada, molt apreciada, i bé, i m'estava mantinguent d'això. Vivia per la música, ara, des de luego, vivia només el dia a dia, perquè econòmicament no guanyava ni per treure'm un bitllet d'avió. No sé si m'explico.